Senyores i senyors, benvinguts al meu treball de final de carrera referent a una app amb Android. Bé, jo sóc Gerard Foguet i la decisió de fer el vídeo mostrant-me a mi mateix és purament per tenir una sensació, diguéssim, més propera cap a vosaltres. Com que la web ha estat sempre molt virtual i diguéssim que la foto que tenia de perfil era força obsoleta, hem pensat que seria un bon moment de mostrar-me a mi mateix amb aquest vídeo. Bé, anem a parlar de l'aplicació. Anem a parlar de Sosow, SOS over Wireless. Sosow és una aplicació que permet ser localitzat en situacions d'emergència extremes. Amb això volem dir que tan sols amb els sensors que tinguis tu en el teu smartphone o amb el telèfon intel·ligent, que és com es coneix també avui dia amb aquesta paraula, si no tens cap mena de cobertura GSM, ja que també moltes persones, molta gent es pensa que tenint un satèl·lit poder és possible realitzar una trucada d'emergència en el típic número 112 o 911, depèn del país on es resideixi, sempre s'obtindrà la trucada, i no és veritat. Si no hi ha cap mena de cobertura GSM de mòbil, no es pot fer. És a dir, sí que si hi hagués GSM i fossin d'una companyia X i volessin i diguéssim que s'agafés la companyia Y, doncs aleshores sí que seria possible, però sempre ha d'estar en un entorn de cobertura, d'acord? En aquest cas, no n'hi ha. Imaginem-nos que estem a la muntanya o en qualsevol altre lloc i el desastre és produït i ens afecta a nosaltres com a persones. Llavors, amb el GPS, si estem a cel obert, obtenim les coordenades latitud i longitud. I què penseu que fem amb aquestes coordenades? Doncs les emitim. Com les emitim? A través de la tecnologia wireless, fent d'emissors, no de receptors. És a dir, no anem a agafar la senyal wifi de cap casa ni de cap restaurant. En el cas d'un lloc així tampoc hi trobaríem. Seria fer de hotspot. Això significa, o es fa servir normalment, per prestar el teu servei d'internet actual cap a un tercer. I com? Doncs si tu tens una cobertura GSM, 3G, 4G, compartir a través de wireless. Però la idea d'això és compartir-la, encara que no tinguis cap mena de connexió GSM, es pot fer. I el que es fa mostrar és justament les teves coordenades. Aquí està el sentit en aquesta aplicació. Bé, la idea és una miqueta confusa, a primer cop d'ull, perquè amb el terme aquest de hotspot no sé pas si tampoc molta gent està assabentat. Sí que és cert que moltes vegades la podem veure, però depèn de quin idioma està com camuflat. He estat indagant una miqueta per internet i per poder comparar un cas i entendre'l millor, hi ha un que és el típic famós del Titanic, que aquest, quan va ser enfonsat, en el moment que s'estava enfonsant, es va produir la comunicació a través del codi Morse. El codi Morse per poder buscar ajuda a l'exterior, a través d'ones. La posició que ell va emetre, la va emetre també a Titanic pel codi Morse. Però què va fer servir? Doncs un sextant per la latitud, que és un aparell que crec que en teoria amb l'angle has de mirar, diguéssim, un objecte com el Sol o una estrella, i crec que per saber la longitud va fer servir un cronòmetre o un tipus de rellotge i ho va emetre, diguéssim, per Morse. Un altre vaixell, que crec que el Carpathia, va ser, en aquest cas, del sector, o equip de rescat, ho va rebre per aquesta via i així va poder oferir ajuda. Doncs això seria una cosa molt similar, però portat d'una manera més moderna, cap a un futur. Diguéssim que tot això és més digital. La idea era intentar buscar un sentit a l'smartphone amb una situació de total offline i no tenir-lo com, diguéssim, un trepitjapapers.
Els requisits de l'aplicació Sosow són un smartphone amb sistema operatiu Android i que la seva versió sigui com a mínim la 2.3, Gingerbread o API 9, versió la qual contempla Hotspot de manera nativa. L'aplicatiu ha estat desenvolupada amb el paquet ADT Bundle, que conté totes les eines necessàries per a desenvolupar en Android com l'entorn integrat de desenvolupament Eclipse. Aquest paquet fa ús del JDK Java Development Tools de Java. L'arquitectura és com es mostra a continuació. La persona que necessita ajuda fa de servidor. Comença el procés del SOS over wireless. Llença petició al satèl·lit GPS en busca de les coordenades. El satèl·lit rep la petició i li retorna la sol·licitud. Servidor obté latitud i longitud i s'emeten tot i fent de hotspot. Client apareix i troba la missió del servidor, de la víctima. Es mostra alerta advertint-li dient New source found. Client llença sol·licitud a satèl·lit GPS per obtenir també la seva posició. El satèl·lit li dona latitud i longitud. Ara client ja sap la distància en la que es troba fent el càlcul entre els dos geopunts. Simulem ser la víctima. Fem de servidor en un Sony Xperia L. Executem Sosow. Ens apareix el cartell cridaner de SOS al voltant de la pantalla, parpadejant per ser vist el més lluny possible. Mantenim aspecte vertical de la pantalla. No tenim el GPS activat. L'APP ens alerta però no ens obliga. Activem satèl·lits GPS. Resta l'espera d'obtenir coordenades. Podem contemplar el satèl·lit a dalt, a l'esquerra treballant. Un cop rebem posició, es mostra la nostra latitud, longitud i emitim fent ús de hotspot. Veieu que també rep la paraula de tethering. A l'apagar la pantalla, s'observa que la llum de notificació parpadeja en vermell per seguir i ser alertat. Veiem com el servidor també pot ser executat amb botó físic de volum. Ara fem el paper de client amb Nexus 5 com a terminal. Abans d'executar Sosow, mirem l'estat de la configuració Wi-Fi, que es troba apagada, i així demostrar la seva activació automàtica amb l'APP. Executem Sosow. Veiem que mantenim pitjat sobre la icona de cerca es mostra la paraula Search. Fem ara un clic de dit. Ens alerta amb la paraula Scanning. Això vol dir que ja s'ha activat el wireless en mode estàndard. Mentre intenta establir comunicació amb satèl·lit GPS, pel moment està sent establert amb el missatge Acquiring your location. Podem veure a dalt com ja hem rebut latitud i longitud. S'observa cercle fent el loading en busca de SOS. Es troba i es notifica en New Source Found. El seleccionem i per assegurar-nos ens mostra el missatge amb el mateix contingut. Si tenim més d'una app de mapes, ens suggerirà quina volem. Triem primerament Yandex Maps. La víctima és mostrada al mapa amb la seva posició i els metres es veuen en forma d'etiqueta. Si cliquem a sobre d'ella, podrem guardar-la com a favorit. Fixeu-vos que Yandex Maps està en rus. Però si s'estableix l'idioma del terminal en anglès, s'establirà amb aquest idioma. Mentre estàvem contemplant la primera víctima, o bé ha aparegut una de nova, o la mateixa s'ha mogut. Ens genera un altre ítem a la llista, amb el següent número. Fem la mateixa operació, però ara triant Google Maps.
No ens és possible mostrar la víctima si nosaltres com a client no tenim cap connexió a la xarxa. Aquest és un dels punts dèbils de Google Maps. Establim connexió de dades GSM per a demostrar que també és funcional i així s'observen les dades. Client crea un registre de log que guarda les víctimes que han estat trobades. Accedim a un gestor de fitxers com Astro File Manager. Anem a SD Card. És una emulació, ja que Nexus 5 només té memòria interna. Hem de trobar una carpeta anomenada SOSO. La obrim i trobarem un fitxer de text anomenat log.txt. Depenent del terminal, podrem triar com el volem visualitzar. Triem HTML Viewer. El registre aquí és força ple, ja que les altres són de proves anteriors. Anem al peu, tot i fent scrolling. Hi ha dues línies que el client crea per víctima trobada. La primera és informació referent a la data, dia de mes, mes, any, i la segona el contingut de l'ítem trobat referent a la llista. Afegir que si trobem les numeracions començant per 1 ens està dient que l'APP ha sigut arrencada novament. Un problema a destacar és el de la coma com a caràcter en el nom del wireless a ser utilitzat de hotspot. Ho hem sabut fent testing amb el terminal HTC de Shire en versió 2.3.7 d'Android i basat en la distribució Cyanogen Mod. Si hi ha una coma, dona error. Mostrem aquest error. El bug ha estat resolt fent un canvi per un guió baix. Arribats en aquest punt, m'agradaria donar les gràcies als meus consultors, a en Marc Domingo i a Jordi Almirall, per confiar en el meu projecte i tot plegat. De tot cor, gràcies. Haig d'afegir que no ha sigut pas un camí fàcil. Ha estat ple d'entrebancs. Hem tingut errors de programació i dificultats en la fase de testing. Però crec que tots aquests errors que pensem que són dolents es transformen en positivisme i per a tota persona passen a ser valors afegits. Sota el meu criteri crec que és una de les coses més importants en aquesta vida. Gràcies a tots i a totes. A reveure, Wok!